llibre es diu Ruralisme, de Vanessa Freixa Ribas. Un Sant Jordi de bigotis. El món groc d'Albert Espinosa. La trena de Letizia Colombani. Bona sort d'Àlex Rovira i Tries de Bes. Alicia en el País de les Meravelles, de Lewis Carroll. Contes per telèfon, de Gianni Rodari. El nen feliç, de Dorothy Corkill Briggs. Un món feliç, Adolf Huxley. Atlas de l'Olvid, de Teresa Ibars. Una edició del 1942 de El pescador i su alma, d'Oscar Wilde. País íntim, de Maria Barbal. La 10ª sinfonia, de Joseph Jelinek. Contes de bona nit per nenes rebels, de diversos autors. Poesia completa de Joan Salvat Papasseit. Te deixa amor la mar com a penyora, de la Carme Riera. El conte del Pare Noel. Agustín Corazón Abierto, de Roberto Bubas. Els tres noms de la Lutka, de Gisela Pou. Tàndem, de Maria Barbal. La rueda de la vida, de Elizabeth Kabler-Ross. Nosotros y los demás, Carlos Cruz Leplat. Pablo Oroz, biografía del silenci. El Valle de los Arcángeles, de Rafael Tarradas Bultó. La història del senyor Sommer, d'en Patrick Susskind i il·lustrats per en Sambi. Jo confesso, d'en Jaume Cabré. Dones valentes, de Txell Feixes Torres. L'últim transhumant, de Jordi Romeu Querol. El poema de la durada, de Peter Handke. Poesies amb sud, una antologia de poemes per infants. En defensa pròpia, de Jacint Verdaguer. Tots els contes de Pere Calders. Eden, d'Audur Aba Olafdottir. El Quixot, de Miquel de Cervantes. Digues que m'estimes, encara que sigui mentida, de Montserrat Roig. Romans et nouvelles, novel·les i contes, però en francès, d'en Stefan Zweig. Bearn, de Llorenç Villalonga. Matilda, de Roald Dahl. Joan Salvador Gavina, de Richard Bach. L'ombra del vent, Carlos Ruiz Zafón. Notre-Dame de París, del Victor Hugo.